l'alumnat valora molt que se'ls escolti. Trobo que també és molt maco participar perquè tothom té opinions diferents. Perquè ells tenen el poder de canvi, si el volen. I els més petitons també tenen dret a opinar i a dir el que ells volen. I per ajudar els companys i per estar més actiu i que t'agradi més a l'institut. La vida dels infants pot millorar sempre que sigui donar-los aquest poder, d'empoderar-los.